Per parlar d'aquesta iniciativa tenim avui amb nosaltres Josep Jallé, delegat de 10.000 a Brussel·les a Cardedeu. Molt bona nit. Bona nit. 10.000 catalans a Brussel·les per demanar, doncs, de poder decidir tenir o no l'estat propi. Segons què s'aconseguirà amb això? En principi, nosaltres volem aconseguir externalitzar el procés que tot cuit aquí dins, de fet, no té transcendència. Seguint la línia que ja va seguir la gent de la Crida a la Solidaritat, l'Àngel Colom i companyia, l'any 80, quan van anar a Estrasburg a fer-se sentir. Des de llavors ençà hem lluitat per tirar endavant un procés de determinació democràtic per preguntar a la gent i no ha sortit res més que el que ja tots coneixeu. Però fora no hi ha hagut cap acció directa per dir a les autoritats europees què és Catalunya i què vol ser Catalunya, sobretot. I com arriba aquesta iniciativa aquí a Cardedeu? Arriba perquè hi ha un bloc gran del sobiranisme, que hi ha una sèrie de persones que escriuen coherentment sobre el destí de les nostres esforços, i perquè també el novembre del 2007 el Palau Sant Jordi va anar a reclamar la retornada dels papers de Salamanca, i allà doncs, hi havia una taula amb una gent molt trempada que demanaven col·laboradors, adhesions, per poder fer coses de voluntariat. Allí alguns vam omplir la nostra butlleta i al cap d'un any, a mitjans de desembre, se'ns va cridar a fer feina per aquesta acció, diguem-ne, concreta. I quina acollida ha tingut aquí, a Cardedeu? Aquí jo penso que molt bona, sorprenentment també, perquè hi ha una part de la població molt activa. És a dir, concretament, un altre delegat que tenim a Cardedeu, que és el Blai Aparici, i, a més, tota la gent de l'Escallot i una sèrie d'associacions com la que nosaltres tenim, que és l'Associació pel Foment de la Cultura i la Comunicació, i altres que s'han brindat a fer treball de voluntariat sense més interès que donar per totes, ajuntar esforços. I tenim una xifra de la gent que d'aquí a Cardedeu que s'hi ha sumat en aquest projecte? És difícil de dir el total perquè la iniciativa d'anar a Brussel·les té uns mitjans de transport que han estat uns provis, aportats per l'organització, que és la Merca Travel, però en paral·lel, per exemple, a Cardedeu, doncs, hi ha hagut gent que ha preparat un autocar pel seu compte, amb avió es va amb uns xàrters, també es va amb un vol regular a les 6:30 del dissabte, altra gent se'n va el divendres i torna el diumenge per tal de fer una visita una mica més prolongada. És a dir, és molt difícil avui dia de sumar. Ara, tots tenim la sensació de que no sé si serem 10 o 15 o 20.000, és a dir, serem més segurament dels que ells voldrien que fossin. I què es farà concretament? Un cop a Brussel·les s'arribarà aquest grup de catalans, què es farà? Bé, primerament, abans d'arribar, s'ha fet 2 mesos d'una feina, s'ha preparat un manifest que s'entregarà a una representació dels parlamentaris europeus, de tots els grups polítics, i això es farà partint de l'estació del nord, de Brussel·les, amb un recorregut d'uns 3 quilòmetres, 3,5 quilòmetres, passant per aquestes diferents institucions, finalment acabant a la delegació de la institució màxima, que és el Parlament, per fer lliurament d'aquest escrit formal, que es llegirà en català, es llegirà en anglès i s'entregarà, a més, amb les llengües oficials d'on està Brussel·les, que és per la part sud, la valona o francesa, per la part nord, la flamenca o neerlandesa. A part, també s'entrarà una còpia en la mà perquè s'adreça a tots els parlamentaris de la Unió Europea. Per tant, amb les 5 o 6 llengües més practicades. És a dir, es fa un acte formal, no es fa, com diríem, una manifestació d'anar al carrer a cridar només. Es fa un acte formal acompanyat d'una gran massa de persones que físicament hi han pogut anar. Altres s'hi han adherit, però no hi podran ser físicament per motius. El manifest a grans trets, què ve a dir? El manifest fa una síntesi del que volem, perquè cal aclarir que el que volem és exercir el dret a votar sobre el nostre destí, cosa que reconeixen els tractats de l'ONU, el Tractat de la Unió Europea, sobre la defensa dels drets dels pobles. Per tant, recordem que el que volem és això, recordem que som una nació des de fa més de 1.000 anys, amb 3 o 4 trets importants del nostre fita, és a dir, una cosa molt resumida, i finalment expliquem que l'Estat espanyol no està respectant coses que ha signat, com per exemple la protecció de les llengües dels estats, de les nacions sense estat,
una sèrie de coses que s'assignen i no es compleixen. I a més d'això, volem explicar també que a l'estat espanyol, després de l'efervescència dels primers 30 anys d'una anomenada transició, que en el fons ha estat una amnèsia, anem regressivament perdent cotes de democràcia. Les estem veient cada dia, sovint no ens ho expliquem i veiem que és així. L'últim detall és aquest petit detall de que l'estat espanyol, recollint els diners de tots plegats, llevat dels dos espais que tenen concert autonòmic, no vol revertir a organitzacions sense ànim de lucre, associacions que fan accions solidàries i socials, diners del 0,7 per mil. Llavors, estem en una situació cada vegada més ridícula, és a dir, estem atenallats. Per tant, el nostre objecte, com diuen els físics, és destapar l'olla browniana, que és un gran soroll aquí dins, però no fora, i dir a fora que els tics són de menys democràcia, els tics són de més imposició d'una cultura i d'unes victòries de la cultura castellana i les seves colònies sobre un altre poble que simplement no té estat però que és una nació. Però això ens ho soluciona Europa? És a dir, si a Espanya i a Madrid ja ho veiem lluny, a Brussel·les no queda bastant més lluny per solucionar tot això? Però Europa no ens solucionarà res. El que volem és que Europa tingui consciència que nosaltres volem exercir un referèndum per autodeterminar-nos, que és un dret que tots els pobles han pogut exercir, els que darrerament, en els últims 10 anys, han estat estats independents. Volem avisar simplement que tractarem d'aconseguir un referèndum per l'autodeterminació d'un espai polític, que avui és la Comunitat de Catalunya, i res més. No ens ha solucionat res. El que no ens fem els catalans ens ho farà ningú. Però el que volem és que quan fem un altre esforç per un pas endavant, no ens caiguin al damunt estructures com l'última, que és la del tribunal aquest que li diuen constitucional, que vol esmenar un estatut que és una llei aprovada per referèndum. És a dir, nosaltres pensem, com diu la Constitució espanyola, que la sobirania resideix en el poble. Llavors no entenem que un estatut aprovat per referèndum pugui haver-hi algú per sobre del poble que el pugui esmenar. És a dir, el constitucional o quin sigui, s'hi ha d'anar abans de treure una cosa referenda. Una vegada s'ha de referenda, és llei. Doncs aquí no està passant, i això volem explicar-ho també. Aquesta iniciativa és a 3 mesos vista de les eleccions europees. Unes eleccions que no sé si serviran de molt. A Catalunya moltes vegades veu que el que dèiem abans, que a Brussel·les queda molt lluny. Realment la Unió Europea ens serveix als catalans? La Unió Europea per ara serveix poc a la cohesió europea per esdevenir un gran espai, perquè segueixen primant els interessos dels estats que en un moment determinat van quedar fixats. Per tant, Europa ha d'evolucionar més, si vol tenir en el món una veu no secundària, a desfer fronteres d'estats, desfer interessos particulars dels estats per anar a un Parlament i a un govern de la Unió Europea que tingui atribucions. És a dir, no es pot seguir fent aquest eufemisme que tenim ara, que és que hi ha una pseudo-constitució que ja l'han retocada no sé quantes vegades perquè algun país ha votat que no. És a dir, en un moment determinat tindrem una constitució, que serà minsa, però la tindrem. És que encara ara Europa no té ni una constitució pròpia. Per tant, hem d'ajudar a Europa, nosaltres, amb els nostres escons a Brussel·les, i els parlamentaris que ara escollirem, també algun partit ha tingut algun canvi. Ha tingut canvi de posar al davant algun líder que més o menys s'ha confessat independentista. És a dir, volem que també... Convergència i Unió. Convergència i Unió era la darrera, o sigui, la que ha fet aquest petit pas. Però el que volem és que tots els partits diguin a Europa quines són les seves intencions amb els representants del Parlament Europeu. Això és el que volem, que ens ho expliquin. Si no, simplement passarà el que s'està veient, i és que l'abstenció de totes les 4 eleccions habituals, les generals, les autonòmiques, les municipals i les europees, aquesta sempre ha recollit el màxim grau d'abstenció, i sense aquest objectiu encara en recollirà més. Per tant, sí que és important que la gent que escollim tingui clar què ha de fer allà. No pot ser com un cara deixarà de ser-ho, que digui a la premsa, per exemple, doncs que com, què es pensen que es pot parlar de Catalunya al Parlament Europeu? Doncs sí, per això hem escollit representants, no? I per això volem exigir-los, amb aquesta acció,
que tinguin en compte que si la política no serveix per servir el poble pren iniciatives per anar més endavant, més enllà de les organitzacions polítiques. És una acció directa la que es fa ara. Molt bé, doncs moltes gràcies per explicar-nos aquest projecte i veurem com va evolucionant. Moltes gràcies. A vosaltres i felicitats per la represa de les emissions. Moltes gràcies.